Hola, molt bon dia, per dir alguna cosa. Dimarts 16 d'agost del 2022 i comencem en les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Què més dona tot? Què més dona el dia gran de les festes d'Elx i com ha començat la lliga als nostres equips. Dissabte a la nit, un jump va caure a la Vall d'Ebo. Des d'aleshores fins avui, més de 9.500 hectàrees calcinades, 1.500 veïns dels pobles de les Valls de la Marina, de Pego i ahir també del comtat de desallotjats. Un horror, una catàstrofe, un drama. Han confluït totes les condicions més adverses. La gran pluja de primavera a eixa zona ha fet que haguera una gran quantitat de biomassa que ara estava seca. Altíssimes temperatures i quasi res d'humitat, fortes ratxes de vent de ponent, tempesta elèctrica seca. I no només perdem la flora i la fauna de la zona més encisadora de la nostra terra, és que perdem patrimoni, passat i futur, i la lluita per mantenir una forma de vida ja per si prou complicada a la societat actual. Òbviament jo no sóc cap especialista en la matèria, però sí em faig preguntes, perquè el foc és dolent, però no és la primera vegada que passa i menys en la nostra terra. I mai ningú fa res. Em pregunte si en cop de ficar diners en defensa i armament no es podria haver invertit una miqueta més en prevenció. Em pregunte per què el Consell no ha desenvolupat una política de gestió territorial com pertoca i em pregunte per què encara hi havia carreteres gestionades per la Diputació d'Alacant, tancades per les solsides provocades per les pluges de març, i per les quals els bombers no han pogut atacar l'incendi, com per exemple la carretera del Mirador del Xap, a la Vall de Gallinera. Qui va ser el que va prendre la decisió de no dotar de pressupost això? Em pregunto si algú no va mesurar malament i infravalorar l'incendi al començament, a l'hora de demanar ajudes a altres llocs de l'Estat. També em pregunto si amb polítiques de defensa del preu just per als nostres agricultors i ramaders no estarien tan ermes les terres i el ramat haguera netejat una miqueta més el terreny. Tinc ràbia perquè es crema la meua diània, un tros del meu cor. Segur que tenim ràbia tots, però no caiguem en la temptació de dir impotència, perquè tenim tot el poder del món. Tenim el poder de triar on comprem els productes d'alimentació, allà on es ven i respecta els productors locals, agricultors i ramaders de la terra, o podem no fer-ho. Tenim el poder de triar els polítics que garantisquen eixa gestió de territori que volem. Tenim que recapacitar entre tots, fer-nos menys fotos així amb la suor i la barbeta de 3 dies com si estiguéssim molt preocupats i demostrar aquesta preocupació proposant estratègies que de veritat servisquen per evitar desastres futurs. Per exemple, vaig a llegir el titular d'una notícia d'avui. Els productors hortofrutícoles importats rebenten el mercat i aboquen a la ruïna a l'agricultura alacantina. Un abraç molt fort, de veritat, a tots els que, com jo, som amants de Diània, terra nostra. No ens rendirem i continuarem lluitant per la terra i l'estil de vida que volem. Força!